pots mirar el passat per entendre el present i triar el futur. Una de les coses negatives que ha tingut el canvi provocat per la pandèmia, evidentment, que ha fet que part de les activitats dels festivals hagin hagut de convertir-se en un entorn virtual, en un entorn online, ha sigut precisament aquestes trobades espontànies que en tot festival i en tot mercat es donen quan tens professionals visitant-te d'arreu del món, amb el públic. És diferent, tu poses una pel·lícula, el públic ve, marxa a casa seva i torna si li ha agradat la pel·lícula o la programació, però quan un festival té una part de mercat i una part d'enfoc professional, hi ha un altíssim percentatge d'activitat i de resultats que es veuen amb el temps que es donen de manera espontània. I el context de la virtualitat ha erradicat completament aquesta opció. Vers la producció documental, jo crec que hi ha una gran mancança. Per més que s'esforcen i intenten que hi hagi uns fons que permetin la producció, aquests fons són molt petits. A partir del moment en què tu tens un finançament dèbil, la teva capacitat de competitivitat a nivell internacional queda malmesa. Això en els darrers anys es pot quantificar, és a dir, en els darrers anys veiem com el documental català i inclús el documental estatal ha deixat de brillar amb la intensitat que fa 6, 7, 8, 10 anys brillava amb candidatures inclús als Oscars, no? Recordem tots un Balseros. Noski lortzen dutela. Sí que estem notant que al públic encara li costa apropar-se a la sala. Per contra, l'espai professional l'hem mantingut 100% virtual. I aquí et diria que potser hauríem d'haver intentat ja incorporar aquesta presencialitat en algun aspecte, potser amb alguna xerrada més adreçada al públic professional de casa. El sector ens ho diu, com us deia al principi, potser una de les mancances que han quedat, un dels efectes més negatius de la pandèmia ha sigut aquesta pèrdua del contacte espontani entre els professionals i potser aquí havíem d'haver sigut una mica més valents. Ho haurem de provar ho haurem de recuperar a la propera edició. Hem de veure com trobem aquest equilibri perquè ni la plataforma online ni l'oferta online faci mal a l'estrena en sala, que és el que li pertoca amb una pel·lícula de festival, ni que a la pura presencialitat limiti la possibilitat de fer accessible un tipus d'obres a un públic que té ganes d'accedir-hi.